Ens agraden les illes. Ens agraden els caps de setmana a Sant Antoni, La terra mullada de la muntanya amb els gossos. l'olor dels mercats, Ens agrada compartir casa nostra amb els amics. mexicà, hindú, tailandès, la gastronomia d'altres països. Ens agrada refugiar-nos al sofà. Els 4 sota la manta. Compartir una ampolla de vi. O ara una de cava. M'encanta el do it yourself, però encara més poder compartir-ho com mis amigues modernes. M'agrada perdre'm del món mentre esbossejo. Arribar a casa i que els 3 m'estigueu esperant. El millor esmorzar és truita francesa, l'esport i una bona boldam. M'agraden los días de chicas, con paseos, risas y sangría de la buena. M'agrada com m'estimes. Discutir, confrontar idees. Soc d'esmorzar dolç al matí. I jo salat. M'encanta quan somrius. Crec que dormint ens perdem molts moments. Tot i tenir 30 anys, encara em poso nerviosa la nit de Reis. Soc tan culer que potser a vegades és massa. M'agrada la tranquil·litat que em dones. Despertar-me els diumenges al teu costat. La música i ballar amb tu. M'agrada que em fessis provar aquell primer sushi. El primer de molts. M'agraden les teves carícies. Abraçar-te. Contagiar-te la meva seguretat. Contagiar-te al poder veure el got mig ple. Una aula d'un institut de Leia. El començament de la nostra història. Aquella última cançó a l'autocar que no vas saber quina era. La tarda es feia nit al pi de l'Índia. Aquell primer concert a l'Apolo que va acabar al Macauto. Noches reversibles. Aquella nit a Estorrent. Unes cloïsses i una plena i una ostra que amagava un futur en comú. Sempre vas ser tu. Gràcies per fer-me sentir única al teu costat. Gràcies per compartir la vida amb mi.